gaudiran de tota una fira dedicada especialment a les festes de Nadal, una fira que tenim, en aquests moments s'està celebrant el Tió, o sigui, estem fent cagar el Tió amb una xocolatada, podran gaudir d'una passejada per tot el poble amb un trenet que hi ha d'aquests que volten per tot el poble, podrà gaudir dintre d'una estona també de música en directe amb la Dixie Band, la Moby Dixie. Demà tindrem demà de matí, al migdia, tenim un dinar popular i a la tarda tenim també l'actuació del grup Art Tristràs de la Garriga amb el seu espectacle Pluges d'estiu. Hi ha 84 carpes, que són 84 expositors, entre torronaires, comerç en general, és a dir, hi ha de tot. És una fira que podrem trobar-hi de tot. La primera fira que es fa en el mes de desembre, sempre el primer cap de setmana de desembre, i vaja, procurem que sigui una cosa que ens ajudi a tots a sortir, a veure si sortim entre tots, donem una empenta en aquesta crisi que sembla que no ens deixa, que ens està aquí posant el peu al coll. És la 14a edició de la fira, està consolidada, i hi ha gent de fora, dels voltants, hi ha gent de Cardedeu, hi ha gent de Sant Celoni, hi ha gent de Sant Pere de Vilamajor, Sant Antoni de Vilamajor, és a dir, de les comarques, de les rodalies, hi ha gent també, i naturalment de Llinars, molts. Sempre busquem que siguin artesans, que siguin pastissers, que hi hagi cosa de Llinars. Tot el comerç vol sortir i aquestes festes tot el comerç té ganes de sortir al carrer i de promocionar-se d'alguna manera. Aquesta fira va néixer ara fa 14 anys, bé, va néixer fa 16, però que la porta la UBIC, la Unió de Botiguers, fa 14, i va ser recollint una mica una tradició de començaments del segle XX, que ja es feia una fira, aquella sí, de torrons, només per gent del poble, pels pastissers del poble. I llavors, a finals de segle, vam voler retrobar-ho i reeditar-ho, i es va intentar fer així, sí. Perquè, esclar, cada any hem de posar alguna cosa nova. Aquest any és el trenet, que fa tota la volta pel poble, i aquesta és l'atracció principal. Sempre fem un espectacle, procurem posar un espectacle dintre de la festa, i naturalment totes les activitats són gratuïtes. Aquí tot el que es fa, tant els inflables per la canalla, com el trenet, com totes les coses que hi ha, totes són gratuïtes. Naturalment amb això tenim la col·laboració de l'Ajuntament i també de la Generalitat, perquè si no, no es pot fer. Tot això sols no podem fer-ho. Bueno, què? El piquem, vale? Us sabeu la cançó? La fira es va consolidant, és una fira que ja és la 14a vegada que la fem, i va començar com una mica així per treure les botigues al carrer, i llavors a partir d'aquí jo crec que s'hi han involucrat, l'UBIC s'ha involucrat molt l'Associació de Comerciants de Llinars, i l'hem anat consolidant amb el temps. La prova és que aquest any sembla que hi ha molta gent que hi ha agafat interès. Espero que, a pesar del fred, que avui fa molt fred, que la consolidem i l'acabem sigui una fira ja de Vallès Oriental, com poden ser d'altres que hi ha. Venint del Baix Montseny, perquè jo crec que d'això, aquesta zona, la zona d'influència de Llinars, que són Sant Pere, Sant Antoni, Cànoves, Cardedeu, que també venen gent, inclús poder el Buda dels Rius, i després, a mesura que els mitjans de comunicació continuen fent propaganda, i ja torno a repetir, es torna a consolidar la fira, el que fan és que ve gent de Barcelona, també, que s'estan pas lluny. Doncs he fet cagar el Tió i m'ha tocat això. He cantat la cançó i, doncs ens ha cagat coses al Tió. El que no podem fer és entrar M'ha regalat una molla de colors i un martell que fa soroll. Un per tu, quins guants més macos, Caga, Tió, d'avellana i turro, si no vols cagar, et donarem un cop de bastó. Caga, Tió! Què t'ha portat el caga, Tió? Què és això? Una flauta. Tu saps tocar la flauta? Ah, sí? Toca't la flauta. Molt bé, doncs, esteu a punt. Heu donat força. Segur? Com cada any, al dematí hem organitzat el tret d'inici,
I ara estem repartint xocolata per la canalla. I demà també farem el tret d'inici de la carrera de la caminata. Almenys hem preparat per 300 persones, perquè els gots que he repartit és el que sé per la xocolata que d'allò. Home, jo diria que ha augmentat. Cada any n'hi ha una mica més, des de l'any que vam començar n'hi ha un parell més de gent. Va pujant això. La fira molt bé, cada any més bé. Molt bé, molt bé. I cada any amunt. El xocolata de primera i ben calentet. Ara sucant xurros encara millor. Però bueno, ja està bé així com estem. I cada any que sigui millor. No, aquí estem molt bé, a Llinars estem molt bé. La gent, tothom, bona gent i bon ambient. Això és perfecte el que hi ha i el que tenim aquí. I felicitats per tots, per tothom. Aquí ara tenim els torrons, fem torró de iema, el cremem en directe, vull dir que podem cremar el torró que vulguis, tenim de xixona, de massapà amb fruites, doncs tot l'assortit de xocolates. El de iema cremada. El de iema cremada és la reina de la casa. Llavors el segueix el de xixona. Són els dos més típics i els que a la gent els agrada més. Amb la crisi el que hem fet és mantenir els preus. No els hem apujat, que en realitat s'han abaixat, es pot dir, no? Perquè al no pujar-los mantenim els preus de l'any passat. Una barra pot sortir a uns 13 euros, més o menys.